Les característiques específiques del medi marí i la història evolutiva han fet que s'hagin desenvolupat espècies d'invertebrats que no tenen representants en els ecosistemes terrestres. Un d'aquests grups el formen els ctenòfors. Són uns animals que molta gent confon amb meduses perquè tenen el cos transparent o l'aspecte gelatinós. Aquests animals són sempre pelàgics i viuen en tots els mars i les fondàries. De vegades arriben molt a prop de la costa, ja que són arrossegats pels corrents marins. Són un component habitual de l'anomenat plàncton gelatinós. Pel seu cos recorren 8 fileres de pintes ciliades i filaments llargs i retràctils que sovint costen de veure. En segons quines condicions es pot observar que són bioluminescents. A diferència dels nidaris, no tenen cèl·lules urticants amb verins. Els ctenòfors són majoritàriament carnívors i s'alimenten de zooplàncton, sobretot de crustacis, mol·luscs planctònics, larves de peixos i fins i tot d'altres ctenòfors. Els briozous són uns animals que en algunes ocasions es poden confondre amb els nidaris, sobretot amb els corals. Aquests organismes formen colònies sèssils, en les quals, segons les espècies, hi ha des de pocs individus fins a milers. Les formes de les colònies són molt variades, ja siguin incrustants, és a dir, arrapades al substrat, o bé erectes. En les imatges es pot veure una de les espècies de briozou més comunes a les aigües del litoral espanyol. Es tracta del fals corall, un briozou que forma colònies de color vermell. A cada branqueta hi ha una gran quantitat de petits cons que són les corones de tentacles de cadascun dels individus o zooides de la colònia. Quan alguna cosa els molesta, els zooides s'amaguen dins el seu esquelet extern. Els briozous són suspensívors, ja que s'alimenten dels organismes del plàncton que capturen amb els tentacles. Antigament els briozous i altres organismes van contribuir a la construcció dels esculls. En els nostres temps, aquest paper estructural el tenen els coralls i altres animals. Els briozous, igual que altres invertebrats, són animals colonials i modulars que creixen com a plantes i que estan formats per individus idèntics morfològicament. El terme cuc serveix per definir animals amb simetria bilateral, sense potes, amb el cos tou i més llargs que amples. Amb aquesta descripció coincideixen grups d'animals molt diferents i que no tenen cap relació estreta entre ells. Un d'aquests grups és el dels platihelmints, o cucs plans. Hi ha platihelmints de vida lliure i també nombrosos paràsits de peixos. Entre aquests animals plans i no segmentats hi ha planàries marines, uns bonics cucs que mesuren entre 1 i 8 centímetres. La gran majoria de planàries viuen en aigües costaneres. Les solem trobar entre les algues, sobre la sorra i els sediments o bé amagades sota les pedres. Això fa que, tot i que tenen coloracions molt vistoses, sovint siguin difícils de localitzar. A diferència de les planàries, aquests invertebrats anomenats nematodes tenen el cos cilíndric i no segmentat. En el medi marí, els nematodes són molt abundants en els sediments, però difícilment es poden veure, ja que mesuren entre 1 i 3 mil·límetres. Aquests animals s'alimenten de restes d'organismes, de bacteris i d'altres éssers unicel·lulars. Tenen un paper cabdal en els processos de descomposició de la matèria orgànica. D'altra banda, molt sovint són paràsits tant d'invertebrats com de peixos. Ells mateixos formen part de la dieta dels animals que s'alimenten de sediments. Un dels animals que es nodreixen de sediments són les bonèlies. Aquests cucs tenen el cos clarament dividit en dues parts. Una és el tronc, que té uns pocs centímetres de longitud i que està sempre dins d'un forat.
L'altra és la trompa, una prolongació extensible i retràctil que pot arribar a allargar-se més d'1 metre i que acaba en una bifurcació que fa una mena d'Y molt característica. Amb la trompa captura l'aliment que lentament va transportant cap a la boca. Quan alguna cosa la molesta, retrau la trompa ràpidament. Aquesta mena de brossa enganxada a una alga, encara que sorprengui, és un artròpode de la classe Pantòpode, també anomenat picnogònid. Per la seva similitud amb les aranyes terrestres, els picnogònids també reben el nom d'aranyes de mar. Aquí el lent moviment de les seves 8 potes ha delatat la seva presència. Tenen una distribució molt àmplia, ja que tant hi ha espècies a poca fondària com a 6.000 metres i en molts mars del món. Els picnogònids són principalment bentònics i es poden trobar entre les algues, entre les arrels de posidònia o damunt d'altres invertebrats. Hi ha espècies que són depredadores, ja que s'alimenten de pòlips d'hidrozous, de briozous o d'esponges. També hi ha picnogònids que s'alimenten de les restes d'altres organismes. En els fons de tots els mars i oceans és comú trobar aquesta mena d'organismes. Tenen la forma d'un sac amb 2 orificis o sifons per on entra i surt l'aigua que circula pel seu interior. Estem parlant dels ascidis, els quals pertanyen al grup d'organismes dels tunicats. El nom de tunicats es deu al fet que tenen el cos protegit per una coberta cel·lulòsica, en alguns casos quasi transparent i en altres dura i opaca. Entre els ascidis hi ha espècies solitàries i altres que formen estructures colonials en les quals es comparteixen els sifons de sortida de l'aigua. Durant la seva etapa larvària, aquests animals presenten notocordi, una estructura que és la responsable de la formació del tub neural i la columna vertebral dels animals vertebrats. En els tunicats, el notocordi desapareix quan adquireixen la forma adulta. Les larves dels ascidis són de vida lliure fins que es fixen al substrat per desenvolupar els individus adults. Les salpes són uns tunicats d'estructura i característiques similars a les dels ascidis, però en aquest cas són de vida planctònica. Hi ha salpes en tots els mars i a fondàries ben diverses. Igual que altres animals del plàncton gelatinós, també poden aparèixer de forma massiva en un indret fins que els corrents marins se'ls enduen cap a una altra banda. Aquests animals també s'alimenten filtrant l'aigua, que fan circular d'una manera activa per l'interior del seu cos. Amb aquest procediment capturen sobretot fitoplàncton. En les salpes, els orificis d'entrada i de sortida de l'aigua estan situats en els 2 extrems dels animals. Es desplacen bombant l'aigua a través del seu cos. Els ascidis i les salpes tenen tant reproducció sexual com asexual. Aquesta última es produeix sobretot per gemmació. És el procés pel qual es formen les llargues cadenes de salpes. Quan hi ha molt fitoplàncton, la reproducció per gemmació és molt ràpida i s'originen grans concentracions de salpes que poden arribar a fer disminuir significativament el fitoplàncton de la zona afectada. D'altra banda, entre els vertebrats que viuen en el mar, a més dels peixos, hi ha altres animals. Hi ha mamífers marins i també rèptils marins, com ara les tortugues, les serps o els cocodrils. Gran part del cicle vital de les serps marines transcorren al mar. No obstant això, algunes espècies poden moure's per terra durant curts períodes de temps. La majoria són ovovivípares, però el gènere de les laticauda, és a dir, les cobres marines, són ovípares.
Aquestes cobres surten a l'exterior per aparellar-se i dipositar la posta d'ous. De totes maneres, el fet que siguin animals terrestres que s'han adaptat posteriorment al medi marí condiciona la vida de moltes d'aquestes serps. Algunes necessiten beure aigua dolça i per aquest motiu sovint es troben a prop dels estuaris i de les desembocadures dels rius. Tampoc tenen brànquies, fet que vol dir que han de pujar a la superfície a respirar. Uns altres rèptils ben coneguts són les tortugues marines. Aquests animals, que molt sovint superen àmpliament els 100 quilos de pes, són majoritàriament carnívors que s'alimenten de corals, peixos, meduses i altres organismes marins. Tot i el seu aspecte pesat i lent, fan viatges de milers de quilòmetres. En el marc d'un programa de protecció de tortugues que es desenvolupa a l'illa de Cozumel, varen poder enregistrar el naixement de tortugues babaues. Cada posta consta d'un centenar d'ous. De les tortuguetes que neixen, molt poques arribaran a l'etapa adulta. Quan arriben a l'aigua, les tortugues comencen un viatge de milers de quilòmetres. El corrent del Golf les portarà cap a l'Atlàntic Nord i Europa. Una part de la població passarà un temps al Mediterrani i finalment seguiran la costa africana per retornar al lloc on van néixer, on es reproduiran. Aquest viatge dura entre 20 i 25 anys. A partir d'aquest moment, les femelles es reproduiran cada 2, 3 o 4 anys, fent entre 1 i 10 postes d'ous en cada període. Les tortugues són animals marins greument amenaçats. La gran majoria queden atrapades en palangres de superfície, tresmalls i xarxes d'arrossegament. A més, moltes tortugues són afectades pel consum de plàstics que confonen amb meduses. A això s'ha d'afegir altres activitats humanes que les afecten, com són la destrucció de les platges on nidifiquen, la captura furtiva d'ous per al consum humà, la contaminació marina i el canvi climàtic. Hem fet una ullada a organismes marins generalment poc coneguts. La biodiversitat en els mars i oceans és molt elevada i fins i tot hi trobem nombroses formes de vida únicament marines. De fet, dels 34 grans fílums de metazous, n'hi ha més de 16 que són exclusivament marins i, en canvi, només un és exclusivament terrestre. El seu coneixement obre les portes a un món fascinant, en el qual encara queden moltes coses per descobrir.